tothom ha posat de la seva part perquè aquests nens puguin créixer feliços, sans, no sé, que puguin créixer amb les millors condicions possibles, no? Tots els nens necessiten una mà per poder-s'hi agafar en un moment, en algun moment de la seva vida. Tu el que busques és aconseguir que s'apropi a l'edat adulta amb el màxim de bagatge per ser feliç. M'ha permès sentir coses que jo no havia sentit mai i que no pensava que podia sentir. Et canvia com a persona. A la societat li exigim coses, li exigim benestar, li exigim... Què donem a canvi, no? Hem de donar alguna cosa a canvi, no? Acolliments familiars. En família, per dret. Creu Roja.